La baldufa boja. Sóc un geni, sóc un geni, sóc un geni. Bé, posem-nos seriosos. Nois, he inventat un joc que us encantarà a tots els menuts de la casa. Gràcies, professor! El puc veure? Clar, estigues molt atent i veuràs com la baldufa es donarà la volta ella sola. Gràcies, professor! Com ho ha aconseguit? Bé, l'explicació és una mica llarga i complicada. Però en resum, podem dir que el que has de fer és agafar la baldufa per la base, llançar-la, i ella sola es donarà la volta. Però, professor, quina és l'explicació científica? Sí, clar, la vols saber? Sí! La base de tot això és el disseny peculiar d'aquesta baldufa. Com pots veure, és totalment llisa i esfèrica. I no té cap punta esmolada a la base de la baldufa. Així, el punt de contacte amb la superfície és diferent a l'eix de rotació de la baldufa. I d'aquesta manera, la baldufa donarà la volta a ella sola com per art de ciència.